La filosofia mai us dirà què és la veritat, però us ajudarà a desemmascarar aquelles mentides que ens venen com a veritat. Don't be that way. Fall apart twice a day. I just wish. Quan sigui gran i tingui fills, els hi podré explicar que et vaig conèixer. Si actues per acontentar els altres, mai estaràs content amb tu mateix. S'ha de ser egoista la vida. Tothom està obsessionat per cuidar-se físicament. Tothom vol estar catxes. I per dintre què?